és com a casa dels catalans, eh? Ser del Barça i ser de la terra és catalaníssim. Som un club catalanista i, per tant, defensem la cultura catalana. Only football. It's often said that football and politics shouldn't mix, but the reality is that they do. With elections looming and the Catalan independence movement growing, what role does Barcelona the club play in this political process, and to what extent does it represent Catalonia as a society? And when they talk about being more than a club, what do they mean? Más que un club significa sentimiento, significa una idea política de libertad y luego pasión, ¿no? Pasión por lo que es el fútbol. Además, dentro hay una filosofía, unos valores que te enseñan desde pequeño y que creo que en eso en pocos equipos puede existir, ¿no? Era l'únic, quan no es podrien reunir quatre persones, en un camp de futbol sí que es podrien reunir, concretament al Barça, i és on s'expressava més la catalanitat. No? Els espanyols no poden digerir el que està passant a Catalunya, i els dirigents del món mediàtic i polític espanyol fan els màxims intents d'amagar a ulls del poble espanyol el que és la realitat catalana. La gent s'ha fet independentista, la gran majoria. Les enquestes parlen d'un 57% a favor de la independència i un 21-22% en contra. Per tant, aquí s'ha produït una revolució en un país no molt polititzat, és molt una sensació prepolítica que política, però tothom veu que amb Espanya no hi ha res a fer. Això ha estat un magma, com un volcà, ha erupcionat, doncs, sobretot amb molta força aquest mes de setembre, especialment aquesta Diada Nacional de Catalunya, amb aquest 1,5 milió de persones al carrer i a les ciutats de Barcelona. Catalonia has not always had such freedom of expression. Under the military dictatorship of General Franco, Catalans weren't allowed to express their nationalism or speak their language. El que fa el franquisme no és atacar. El franquisme no té una obsessió primera amb el Barça. El que té una obsessió és amb Catalunya. I llavors, com que el Barça s'ha convertit en un element, diguem, d'identificació important abans de la guerra, doncs, en funció d'això, actua també contra el Barça a partir de l'any 39. El Barça va liderar el catalanisme sociològicament amb el franquisme, perquè no hi havia cap mitjà d'expressió pràcticament popular que no es pogués reproduir fora del Camp Nou. Ara, evidentment, aquest rol el Barça no el té, el Barça no ha de liderar. El Barcelona comparteix l'ADN de la societat catalana i dels catalans. Més que un club, lo màxim, ja no pot ser més, però tot bé. No hi ha cap més equip al món que sigui més que un club. El Barça és el màxim exponent del catalanisme, home. La història del Barça és una història directament relacionada a lo que és la història de Catalunya, tant en quant representa la identitat col·lectiva d'un país, d'una nació, sense estat, però d'una nació que té la seva cultura i la seva pròpia llengua. Políticament, per tant, nosaltres no prenem una o altra opció. El que sí que està clar és que el nostre lligam està amb el poble de Catalunya i, per tant, nosaltres mai ens separarem del camí que prengui el poble de Catalunya amb les conseqüències que això comporti. Not everyone shares a view of the club's benign political role. Joan Laporta was the most successful and most politically driven president in Barcelona's history. Since leaving the club, he's been heavily involved in Catalan politics. Els catalans teníem dues opcions, dues o més. O no fer res i continuar igual, i
I era el desastre, ens queien per aquí. Era com tirar-te per la finestra. O hi ha l'opció que no s'havia intentat mai, que és donar com a solució al procés per la independència de Catalunya. Perquè ara, cada partit del Barça, en el minut 17 amb 14 segons, que és 1714, que és quan nosaltres vam perdre els nostres drets i els nostres furs, hi ha el crit d'independència. I això és molt significatiu. Estem vivint un moment històric únic en la nostra història. Per mi, ser president del Barça, des del principi, jo vaig dir que ser president del Barça era una manera més de promoure i de defensar els drets i llibertats de Catalunya. One man that symbolized that fight almost more than the Catalans themselves was the Dutchman Johan Cruyff, who joined the club in the 1970s. It's not been just a football club, it was social. Afterwards, in the Franco time, or maybe even before, it was some sort of a protest where everybody could be part of the club, part of a movement. Do you think Barcelona has lost some of that identity? Has it lost that sense? Yeah. Well, a lot of people, they don't write about it, don't want to see it. Mm-hmm. It's a pity, because a lot of people need it, and especially today, in these circumstances like now. How do you see Barcelona's role in this current process towards independence? The club must be very careful that they can't be used for one and they can't be used for the other. That's why their attitude is one of the most important things. And sometimes it's a battle. You know it's a battle. When things are changing, you've got to change with it. With the prospect of huge political change sweeping across the region, the role of the club is also evolving. Aquí hi ha un sector turístic, hi ha un sector empresarial, hi ha un sector industrial, hi ha una literatura, hi ha un idioma, hi ha un idioma. La nació és molt més, i no ho dic per menys tenir el Barça, ha ajudat molt, però la nació és molt més que el Futbol Club Barcelona. Jo crec que el Barça posa la música de fons. No posa lletra, però posa la música de fons. El Barça acompanya, des de l'elegància, acompanya el moviment cap a la independència catalana. El Barcelona, d'alguna manera, viu de cara a la societat, i el que li passa a la societat afecta el Barcelona. El que el Barcelona no ha sigut mai, ni vol ser mai, és un protagonista i un líder polític en qualsevol mena de procés. Qui ara obre el camí de construir un estat propi o d'aconseguir la independència és la gent de peu de carrer. No li podem donar aquesta responsabilitat a una cosa que finalment és el futbol, com el club, com el Futbol Club Barcelona, que tot i així, repeteixo, continua sent més que un club.